Tenim amb nosaltres la doctora Helena Vallicrosa, recent doctorada, a més reconeguda amb un cum laude. Helena, hola. Hola. Bona tarda. Bona tarda, Dolors. Bona tarda. Doncs com ho portes, això de sentir-te doctora? Doncs possiblement siguis la segona persona que se'm dirigeixi com a doctora Helena Vallicrosa. No. Ah, sí? Sí, sí. No, no. Encara no t'hi has acostumat? No, va ser parlant l'altre dia amb els del doctorat de l'Autònoma, amb la part burocràtica, que va dir, per si era doctora, i vaig dir, ah, clar, és veritat, és veritat. Sí. No tens present, encara no, no tens assumit. No, no, va, és molt recent, i bé, però ja hauràs d'exercir com a tal, no? Com una doctora reconeguda amb un cum laude, o sigui que això són paraules majors. Sí, quanta pressió, eh? Quanta pressió, exacte. Bé, pressió, sí, segurament, però també pressió la que tu t'has anat demanant a tu mateixa, no?, per arribar aquí. A veure, no és que m'autoimposi una pressió, no? Sí, és a dir, no és que de cop digui, ah, jo, que de petita digués, oh, jo vull ser doctora o vull fer això. T'hi vas trobant, mica en mica, i si et va agradant i vas dedicant estona i t'hi vas esforçant, doncs les coses van sortint, però sense tenir així com... Un objectiu de, no, jo he d'arribar aquí. El teu cas no ha estat així, no? No. No ha estat aquest. Bé, doncs volem conèixer una mica, ja sabem a quin punt ets ara. A més, ara tens també un projecte immediat que és en el MIT, que és l'Institut Tecnològic de Massachusetts. També ja ens explicaràs què representa això i què hi vas a fer, però comencem com pel començament. Tu ets d'aquí, Tordera? Sí, nascuda aquí, tota la família d'aquí. Tota la família d'aquí. Tots d'aquí. I has fet també fins ara, no tota, però bona part de la teva vida aquí. Sí, vaig estar, doncs això, des que vaig néixer fins als 18 anys, que vaig anar a viure a Barcelona per estudiar, sí, però l'escolarització l'he fet bastant aquí, és a dir, vaig començar doncs, a l'escola de petita aquí a Albadrona, sí. Llavors vaig acabar d'Albadrona als 16 anys, quan vaig acabar l'institut, i per fer el batxillerat després vam estar barallant a veure si em quedaria al públic d'aquí, o aniria, seguiria amb Albadrona, en aquest cas a Malgrat, perquè aquí a Tordera no n'hi ha. No. O si també hi va sortir la possibilitat de poder anar a Girona. Sí. No sé ben bé on, perquè el meu pare havia anat a Girona i em va dir, doncs, com que a casa ho vam fer, si tu vols anar allà també ho podries fer. Però al final vam decidir anar a Malgrat, perquè també alguns companys de la classe d'aquí a l'escola anaven cap allà i era més fàcil per combinar cotxes i això. Doncs llavors, com que ho va facilitar, doncs vam triar anar allà. I llavors, doncs clar, vivia a Tordera, però anava i venia de Malgrat. I llavors ja va ser quan vaig entrar a la universitat que doncs, vaig haver d'anar a Barcelona i em vaig mudar allà. En lloc de pujar i baixar amb l'R1, doncs vam triar viure allà. Moltes hores, no? Sí, al final compensava viure allà. Sí. Clar. Bé, dius això, que totes les etapes primeres d'escola les vas fer aquí a Tordera, i quins records en tens? De l'escola? De l'escola. Oh, a mi m'agradava molt, eh? De fet, recordo que al matí anava de les primeres a esperar allà a la porta. A fer cua per entrar? Sí, gairebé, però no era per fer cua per entrar, no? Però era per anar-la a fer petar amb els companys. Ah, sí? Sí, no sé, sobretot a l'època més d'institut, no? Que ja doncs, tens més vida social, sí. Autònoma, sí. I l'estona, aquests 20 minuts abans d'entrar, eren meravellosos per posar-nos al dia de les sèries que havíem mirat. O sigui, preferies aixecar-te aviat i anar una estona allà a fer la xerrada? Sí, a més també perquè el meu pare doncs, ha treballat a l'escola des que jo tinc memòria, i encara hi treballa, llavors ell hi anava més aviat per a les classes o no sé què havia de fer. I tu també? Jo hi anava amb ell, anàvem tots dos, compartíem el camí així, pum, i doncs em quedava allà fora i feia petar amb els companys primerencs del dia. I amb aquests companys sempre t'hi has sentit unida, continues tinguent-hi relació? No tots, perquè esclar, fer, cadascú sí, fa la seva vida sí, i sí, això. Sí. Però em fa gràcia trobar-me en algun de tant en tant i de fet, no sé, fa potser una setmana o així, vaig sopar amb un parell. I sempre està bé, no? Perquè retrobar-los, no? I tant, i hem canviat molt, però la base, les primeres trastades, les vam fer junts. Sí, i teniu això, una història comuna, no? I tant, i això està molt bé, i fa gràcies. I tant. Bé, doncs d'aquí tens tots aquests bons records, i en aquests moments que feies tot això, t'imaginaves com
com series de més gran, què triaries fer? Això hi ha nens i nenes que tenen ja la cosa, no? Jo vull ser, no sé, bomber o perruquera o que ja hi ha alguna cosa que t'agradi. Havia tingut etapes de tot, eh? Vull dir que no havia tingut molt clar què volia fer, ni que volia ser biòloga, ni que volia fer investigació, ni res, no. De fet, havia anat canviant i cada vegada que havia de fer un salt d'etapa em vaig anar plantejant si realment el volia fer, no? Perquè sí. Pensava, val, ara tinc 16 anys i bueno, l'escola se'm donava bé i traia bones notes, llavors tothom donava per entès que aniria a fer el batxillerat. Mm-hmm. I que segurament faré el batxillerat científic, però vaig estar-me pensant, ostres, però realment vull fer això o vull anar a treballar, perquè hi veia també amics meus o gent més gran amb la que compartia estones que treballaven i doncs, també els anava bé, no? I tenien un sou i eren persones autònomes. Era una opció, no? I sí, era una opció que també havia pensat, mm-hmm. Però bé, al final vaig acabar fent batxillerat. Sí. I ho recordo com potser una de les etapes més dures de... Per la feina que suposava, vols dir? Perquè va ser una època que vaig potser agafar més del camí que havia a la mà, no? I a part d'anar a l'escola, jo també jugava a futbol. Sí. I llavors jugava a futbol a uns nivells bastant exigents. I, bueno, primer vaig començar aquí a Tordera jugant, sí. Després vaig fitxar per l'Estartit i allà vaig començar jugant a segona divisió, però després vaig jugar a primera també, i era més o menys cap a aquella època que llavors doncs, entrava a l'escola, em sembla que era 8:45 o així, per tant, com que vaig venir de Tordera i volia prendre'm un calma per esmorzar, perquè jo al matí costa una miqueta, llavors sí. No volia aixecar-me molt sobre de l'hora, m'aixecava potser a les 7 o així, però clar, llavors, molt bé, anava a classe, a les 3... plegava, em sembla, llavors anava aquí a casa, dinava, poder a les 4 acabava així, feia deures o llegia el que havia de fer o el que fos, i cap a les 6, em sembla que era, m'anava a entrenar. Llavors, per mi el trajecte d'anar a entrenar era, agafava una moto, una 125 que tenia, i anava fins a Vidreres, que és d'on era l'entrenador. Sí. Llavors allà em sumava al seu cotxe i pujava fins a l'Estartit, entrenava potser, no sé, 2 hores o així, després et dutxaves, tot tal, esperava l'entrenador, que era l'últim, tornava a baixar, arribava a casa a les 12 de la nit o una cosa així, llavors sopava. Just dormir unes quantes hores, no? Sí, potser a la 1 em posava al llit, entre que t'adorms i tot, perquè si vens activat de fer esport costa més adormir-se. Sí. Llavors, doncs, això, si em vaig dormir a la 1 i m'aixecava a les 7, doncs tenia 6 hores. I recordo que hi havia èpoques que m'aixecava al matí pensant que, per favor, ho torni a l'hora d'anar a dormir, perquè no puc més. I totes les... no sé, les hores de l'autobús les aprofitar per llegir o per fer deures i ho recordo molt complicat. Un esgotament que encara el tens molt present, no? Sí, a més, hi havia dies que no dormia a classe, això no sé si ho puc dir gaire fort, però no podia més i algun professor s'ho prenia malament. És que ho sento molt, però és que no puc més. Esclar. És que no puc més. Tot i així, del batxillerat, que els nois i noies que sempre venen aquí a explicar els seus treballs de recerca expliquen... Es viu amb força pressió, no? Amb força sí. pressió, perquè les notes que has de tenir, perquè després has de fer el treball, després perquè la selectivitat... És una època que tothom la recorda així com dura, i en el teu cas, doncs, amb el futbol, molt més. És complex, perquè a més, des del meu punt de vista, clar, jo el que dic aquí és la meva opinió, i no té més valor que això, però... no em sembla que sigui gaire gratificant tampoc, no? Perquè és seguir amb la mateixa història que havies fet fins ara. Sí. No... El batxillerat et refereixes? Sí, em refereixo. Sí. El batxillerat és una mica més el que havies fet fins ara i no és cap salt trencador, res innovador, i en canvi es fa molt més intens i tens la pressió de la nota que et valdrà per entrar a la universitat i de la selectivitat que has de fer després i... Bueno, sí. I dels dubtes també. També. Que què triaré, que tindré per nota... I els professors solen espantar força, més del compte, potser, no? Clar, suposo que a ells els interessa també que tu t'ho prenguis seriosament perquè triguis més bona nota i perquè tu estiguis més content amb el resultat, perquè puguis entrar allò on te vulguis i també perquè ells diguin, no, els meus alumnes ho fan molt bé i tenen molt bona nota. O sigui, tu vas veient diferents aspectes, clar, no? Clar, diferents punts de vista, clar, també. Esclar.
Bé, en el teu cas, potser no tenies ni temps de patir gaire, no? Amb el cansament que portaves. Clar, jo anava fent, vull dir, des de petita que m'he hagut d'organitzar molt bé per poder fer totes les coses que volia fer o que s'anaven posant per davant que anaven a fer. Sí. I era en plan, quasi tot era que sí. Per tant, si he de fer 10 coses i tinc 5 hores, com ho podem fer per poder-ho fer tot? Sí, I o vam fer sigui així. que has sabut gestionar. No t'has sentit desbordada? Cansada sí, ja ho has dit, però com sobrepassada? No sé si ho he considerat gaire com una opció, perquè també va a caràcters de persones Sí, esclar. i pensaments de famílies, no? Sí. Casa meva era tira, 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 i sempre ha sigut tira, tira. I endavant. I no, no és com que aquesta opció no hi Sí. era. Sí, no és allò de dir, Saps? ai, que carregada, ai... No, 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 tu fes i tu endavant, no? No, i a més havies de ser molt responsable de totes les coses que feies, no? A part de complir amb horaris, de complir amb el que deies que faries i... És a dir, no val saltar-se un dia, no sé, entrenament perquè tens mal de cap, doncs hi No. vas amb mal de cap i el proper dia estaràs millor, saps? Sí. I doncs això, que desbordada, doncs com que no era una opció, No, no, es havia ni de m'ho fer. plantejava, Es havia no, de no, fer i ja i ja està. està, sí. Bé, doncs va arribar al final d'aquest segon de batxillerat. Per cert, el teu treball de recerca sobre el Sí. TTR de batxillerat, sobre què va anar? Anava de... Em sembla que anava de trasplantaments d'òrgans. Trasplantaments d'òrgans, Sí, Déu-n'hi-do. perquè volia... Inicialment havia plantejat fer alguna cosa sobre el càncer, perquè la meva mare es va morir de càncer quan jo tenia 10 anys. Sí, Llavors... que també vas tenir aquesta situació més difícil en respecte als altres nens i nenes, no? Sí, però és això que et deia, t'ho vas trobant i vas tirant. Sí, I sí. potser algun dia, al cap dels anys, no, pares, dius, ostres, Ho potser vaig que... tenir complicat, no? No, no tant això, però, ostres, potser que paris una mica a ordenar les coses, Sí, no? sí, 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 Perquè fa una mica d'aire i això. sí. A vegades va bé. Complicació, no? Bueno, això ja depèn de cadascú com s'ho prengui. A més, quan tens 10 anys... Situació, la situació Sí, més difícil. quan tens 10 anys tampoc t'ho planteges gaire, no? Vull dir, és... una situació que... És que no tens gaire més opció, ha passat Clar, això i és ja la que et està. trobes. Exacte. Llavors, doncs, El això. teu treball el volies fer sobre el càncer, El volia però... fer sobre això, però llavors la professora que tenia llavors em va dir, home, però no trobes que és un tema una mica trist? Per què no el fas sobre alguna cosa més optimista? No sé, els trasplantaments, que en el fons, bueno, els supervivents, els trasplantaments, no? I vaig dir, val, la vaig fer d'això. Sí. I, bueno, va anar perquè Catalunya és un país bastant punter quant a Amb trasplantaments. trasplantaments i era una mica d'anàlisi de com havia evolucionat en els darrers anys i parlar amb algun doctor, em sembla que anava d'això, però ja dic, el tinc allà sota un calaix i Sí, no... i fa molts anys. fa molts anys. Has fet moltes altres coses que ara també anirem esbrinant. I després també va tocar la selectivitat. Amb els nervis o no, te'n recordes? Me'n recordo? I no. No, no, No. no en tenia, perquè tenia bona nota del batxillerat, Sí, em va i anar bé. no et feia falta tampoc pujar molt amb selectivitat, no? També jo anava molt relaxada, i després em va anar d'un pèl, també t'ho dic, perquè també una de les claus va ser saber distribuir bé les assignatures, perquè vaig ser, em sembla, la segona o tercera promoció de la selectivitat dels 14 punts, Ah, sí. val? Llavors tothom estava una mica descol·locat perquè era Sí, bastant nou i això. com conta això i una mica feia ballar el cap. Exacte. Llavors el que vaig fer va ser, o sigui, havies d'assegurar-te a aprovar la fase comuna i com que més o menys tot apuntava que m'aniria bé, vaig posar com a específica de la comuna Sí? la que se'm donava pitjor, Ah. que era química, val? La qual vaig treure un 1, també ho dic, jo, que quedi aquí Sí, la registrat van públicament, així, que pots sí. treure mal les notes i que les coses, des del meu punt de vista, et vagin bé. Doncs això, vaig posar química a la comuna i vaig treure un 1, però amb la resta vaig compensar i vaig arribar a aprovar El que calia. el que calia i després les que m'anaven millor a la part de ponderar, perquè ponderaven les dues, que eren matemàtiques i biologia, que ponderaven 0,2 per la carrera que jo volia fer. Doncs llavors gairebé em van sumar 4 punts, totes dues, i això va fer que hagués d'anar bé. I a més Què més? a més, jo sóc del 14 de juny,
Sí? Per tant, a meitat d'any. Exacte. Jo soc del 14 de juny i era just l'últim dia de la selectivitat. Per tant, aquell dia... El teu aniversari de 18 anys, el 14 de juny. Exacte. Sí. Llavors, el dia que era l'examen de química, sí, era el dia que jo feia 18 anys, era química i algun altre. Però bueno, i a més, me'n volia examinar el carnet de conduir. El mateix dia, també? No, dos dies després. Però clar, havia hagut de fer pràctiques i aquestes coses, perquè vaig dir, si el dia 14 faig els anys, el primer dia que es pugui, jo m'examino. I llavors, doncs, ho vaig fer així. I estava fent moltes pràctiques del carnet de conduir i em resultava molt més interessant que estudiar per la selectivitat. Ah, sí? Sí. Tampoc és que sigui molt divertit, no? No, però era diferent, no? Llavors a mi això m'agradava. I treure'm el carnet de conduir em motivava bastant. Et feia molta il·lusió, no? Sí, em donava independència, sí, i això estava molt bé. I com que m'agradava voltar molt, doncs sí, això era un punt a favor. Llavors, això, vaig dedicar gran part del temps a fer el carnet de conduir, sí, i bueno, si em sobrava una mica, doncs em portava el carpesano darrere el cotxe quan l'altre feia pràctiques i anava mirant una mica, però no gaire, no. Ho portava fred. Bé, bé, tot plegat. El carnet el tens, no? Sí, sí, el vaig aprovar i fantàstic. Sí. Que era el que t'interessava més correcte, en aquell moment, correcte, no? Sí, sí, esclar, clar, et dona llibertat, et dona mobilitat, fa molta il·lusió, era la teva prioritat gairebé, no? Bueno, a veure, també volia provar, però vaig haver de pensar com invertim les energies, sí, no? Sí, i em va semblar totes de cop més sensat fer-ho així, sí, i va funcionar, sí. Molt sí, bé, sí, molt bé. I tenies ja triat, bueno, clar, les opcions de on volies entrar... I com ho vas fer per triar, per decidir les prioritats? A mi això de triar a vegades m'agobia una mica. Perquè és molt reflexiva, primer et fas de sospesar bé o per què? No, perquè sempre tinc por de que m'estigui perdent alguna opció a contemplar. No, si em tries una cosa, no reconeix altres, això és així. Però és a dir, potser jo estic considerant 5 opcions i potser n'hi ha 10 i n'hi ha 5 que no les he vist. I a mi això em m'angoixa una mica, no? Llavors em vaig baixar tota la llista de les carreres que hi havia disponibles a universitats catalanes, perquè així segur que no me'n deixava cap. I... tota la llista, ara n'hi ha moltes. N'hi havia dues pàgines o tres, em sembla, així amb una lletra petita. Però, bueno, ho tenia sempre a mà i quan tenia una estona m'anava dedicant, no? I llavors, primer vaig anar tatxant les filologies, pobres, res en contra de les primeres. Van ser les primeres descartades. Fora, perquè havia fet el científic i no m'interessava. Llavors vaig tatxar, em sembla que eren les enginyeries. També, ara penso que potser m'haguessin agradat, però en aquell moment em feien mandra. I vaig tatxar-les també. Prou, enginyeries no. Això fora. I després vaig tatxar medicina i... no recordo exactament què més. Anar descartant. M'ha anat traient fins que em va quedar la primera opció, que és la que vaig entrar, que era Biologia Ambiental. Després em sembla que tenia alguna cosa com Sociologia o Antropologia, o coses així, i Filosofia i no sé què més. Coses ben diferents. Sí, sí, sí. Sí. Una mica de tot. Sí, exacte, sí, sí. I bé, a quina universitat? A l'Autònoma. A l'Autònoma. Sí, aquest grau en Biologia Ambiental va ser un dels que van crear amb el nou format de carreres. Clar, això ja parlo de fa uns anys, eh? Sí, sí, tampoc tants, eh? Bueno, jo vaig començar a la uni el 2012. I aquesta carrera just encara no havia sortit ningú de quart, és a dir, nosaltres érem la tercera promoció. I no s'havia acabat encara cap completat ningú tota la carrera. Sí. I era l'única universitat en la que es feia de tota Espanya. Per tant, teníem companys de tot arreu. I semblava interessant perquè, no sé, vaig buscar que fos una cosa que em representés la meva persona, no? És a dir, què m'interessava a mi quan era petita? Pues jo, a mi m'agradava posar-me al riu a buscar animalets o... M'agradava mirar què feien les formigues, no sé, aquestes coses, o mirar les fulles així, contra llum, a veure què feien. Sempre tenies interès per aquests temes, no? Sí, m'agradava. A més, la meva mare també volia ser biòloga, no va acabar sent per coses de la vida, però li interessava i llavors doncs, aquesta vessant suposo que me la va anar transmetent. Sí. I a casa el meu pare també són de camp i de pagès, per tant... Sí, sí.
És una passant que estava bastant a casa. Que familiarment també t'hi vas sentir molt al mig de tot això, no? Sí, també m'interessa estar fora, poder sortir, sí. no estar tancada en un espai. Sí. I llavors això crec que resumia una mica tot el que a mi m'interessava en aquell moment. Et definia força bé, no? Exactament. Uh-huh. Vaig trobar que seria una bona cosa de fer. Sí, sí. I va agradar bastant. Molt bé. Sí. I dius, deies abans que havies fet un tip d'anar amb Rodalies, anaves i venies? No, jo hi anava només els caps de setmana, quan ja ho estava. Bueno, depèn de l'època, perquè com que d'això que et dic, jugava a futbol, sí. Depèn de l'equip que m'hagués fitxat, sí. Havia d'anar a algun lloc o altre, i com que sempre me'ls buscava lluny, doncs, potser feia alguna mica de volta per Catalunya abans d'arribar a casa, clar, però... Sí. Però sí, aquestes coses. O sigui que encara jugaves a futbol, com vas començar la carrera? Sí, vaig jugar fins al doctorat, eh? Vull dir que... Sí? He jugat fins fa potser 2 anys. O sigui que sí que has fet un tip de córrer per Catalunya, no? Sí, he jugat a Vic, he jugat a Cerdanyola, Girona, sí? He jugat a Estartit, després he jugat a futbol platja, però això ja és una altra història, això ja és a l'estiu. És a l'estiu i més lúdic, potser, no? Però els campionats són... Ah, també hi ha la mateixa pressió. Sí, bueno, com que no hi ha tanta gent que jugui, doncs els pocs que ens dediquem, no? Representa que són més bons, perquè com que n'hi ha tants. Clar. Llavors, doncs allà sí que havia jugat amb la selecció i havia anat al que vindria a ser la Champions i aquestes coses. Llavors això era molt divertit perquè viatjaves una setmana a la destinació que fos el campionat. Sí. I això és a l'estiu. Llavors agafaves una setmana i t'anaves a Cádiz, a la Copa de la Reina. Era a nivell espanyol? Sí, o la Champions europeu, depèn. També havies anat a Champions. Sí, això va ser a Portugal. Llavors, doncs, això, era molt divertit perquè anaves tota la setmana, et concentraves allà amb les companyes, sí. I era una setmana i ja estava. Uh-huh. Llavors era un intensiu, el teu cap estava allà, jugaves potser 2 partits cada dia o així, però a mi m'agradava molt, veus? Això, sí? Això encara ho trobo a faltar, i penso, ostres. Del futbol platja. Futbol platja, això m'agrada molt. Uh-huh. Que ho has més en aquesta última etapa, no? Sí, ho vaig fer abans, ara faré una mica d'espoiler, abans d'anar a Brasil i vaig jugar, i després quan vaig tornar a reenganxar. Sí. Bé, després seguirem parlant d'això. Ara, ara estàvem que estaves a la universitat i vivies en algun pis de l'autònoma, doncs? No, perquè eren molt cars. Eren molt cars. Vas buscar alguna altra cosa, no? Sí, primer vaig estar... Bueno, jo crec que el meu pare no s'acaba de creure que jo aniria a viure allà. Ah, no? I em va dir, sí, tu busca un pis i si en trobes algun ja aniràs. Pensarà que no, jo. Molt bé, doncs va ser el meu objectiu d'aquell estiu. Vaig posar doncs, l'idealista i aquestes coses, fotocassa. Sí. Fer llistes de pisos i trucar. Primer aprendre com funciona el mercat immobiliari, clar, molt ràpid. I fer tota una investigació, no? De sí, com... bueno, n'he après bastant. I de fer de rutes per dir, val, a les 9 tinc visita aquí, després a les 10 vaig allà. Però clar, jo no comptava que Barcelona és molt gran, sí. I caminant d'un lloc a l'altre, a vegades havia de fer unes corregudes. A vegades perds més temps anant d'un lloc a l'altre a Barcelona que de Tordera a Barcelona. També. Quasi. Depèn de com vagi el tren. Sí, però... sí. També, sí. Però sí, llavors primer vaig començar el primer any vivint al carrer que parteix Barcelona amb l'Hospitalet. Sí. Que es diu... Que és un... Riera Blanca, em sembla que es diu. Cada banda és d'un... Sí. Un és Barcelona i l'altre Hospitalet, no recordo com es diu. És Riera Blanca, diria. Potser sí. I llavors, clar, aquest em quedava molt lluny, però va ser l'única opció que vaig trobar i em vaig sumar a un pis que ja hi havien com muntat uns companys del batxillerat, llavors van viure junts. Sí. I després ja el següent any vaig buscar-me un pis que estigués més a prop de l'autònoma. Per no perdre tant temps en desplaçament, no? Sí, vaig anar a viure a Gràcia, que allà el ferrocarril passa directe i sí. Ja des de Gràcia fins a la parada de la Universitat Autònoma, hi ha mitja horeta o així. Per tant, més estava bé perquè aquella mitja hora podia llegir o estudiar, o estava bé. Sí. Recordes aquesta etapa de la universitat més tranquil·la que no pas la de batxillerat en quant a cansament i... Sí. Sí? Tot bastant... i seguir jugant a futbol i seguir anant a entrenar i tot, no el recordes més tranquil·la? Aquí, clar, tenia més pressió a nivell econòmic perquè... És a dir, jo treballava a l'estiu, sí. Però tampoc no molt intensament, és a dir... potser, no sé, treballava juliol i agost i feia mitja jornada. Sí, una mica per les seves despeses. Sí, no? Llavors, clar, aquests diners no podia sobreviure la resta de l'any. Llavors el que fèiem era que el meu pare em financiava l'apartament en si, diguem, no sé si eren 250 euros, doncs ell
pagava l'habitació i la resta, el que fossin despeses de menjar o de roba o de transport o del que fos, això ho cobria la pensió d'orfandat que jo tenia, i que eren al voltant d'uns 300 euros, així. Vull dir que en el fons era bastant limitat. Sí, sí, clar. I, per anar tirant. Per anar tirant justet. I allò, aquesta era la màxima pressió que tenia en aquella època, però vaja, suposo que és la mateixa que la té majoria, tothom que no treballa i estudia, perquè el grau aquest era impossible treballar, a no ser que treballessis de nits. És clar, per la dedicació que hi havies de tenir, potser pels horaris també, que a vegades ocupen un estona al matí, un estona a la tarda, sí, i no permet fer gaire res més, no? Era horari partit i a més era molt variant, i això complicava que poguessis compaginar amb una feina. Sí que més endavant ja vaig intentar donar classes particulars per fer-ho una mica més portador i sí que això que ho vaig aconseguir, però a l'època del grau va ser una mica més complicat. És clar. Però et anava agradant, te'l anaves traient bé? Sí, allà a la uni, però per primera vegada a la vida vaig repetir una assignatura. Ah, sí? Vaig suspendre una assignatura. També és una experiència. Sí, química, per cert. Química. Sí, tenia molts problemes, no l'entenia i jo ho intentava però no ho aconseguia, i la vaig haver de treure el segon any i, bueno, però també se n'aprèn, no?, de fallar. Esclar, també s'ha de fer un cop a la vida o diversos, sí. O sigui que és un aprenentatge. Que el primer cop impressiona, però després li agafes el truc, mira, ja... Pues mira, anem malament i tornarem, sí. O ens ho mirem d'una altra manera, o... Sí. Clar, sí, sí. Però sí que vaig notar que hi va haver un canvi quan entres a la universitat, sobretot en la manera de funcionar. Perquè quan estàs a l'escola tens uns deures molt concrets i dius, doncs per demà feu aquests exercicis o us llegiu aquestes pàgines del temari, i t'ho explicaven tot com molt mastegadet i molt pas a pas i bastant simplificat. Però quan arribes a la uni, el professor fa la seva classe amb unes diapositives, cadascú se les fa al seu estil, no? Vull dir que també ha d'entendre una mica el funcionament de cada professor, perquè és variant, no hi ha un patró conjunt. I després entendre què et preguntaran d'allà, i hi havia professors que feien examen tipotest, altres que feien exàmens pràctics, o altres que feien exàmens de problemes d'aquests de 4 hores. Vull dir que també havies d'aprendre a canviar la teva manera d'estudiar, focalitzant... En funció del professor, no? Exacte, en funció de l'assignatura. Correcte. I també perquè estava en una ciutat nova, amb gent nova, i a mi, com he dit abans, m'encanta voltar. Per tant, també em semblava molt més interessant anar a conèixer els barris de Barcelona i les mogudes que passaven allà. Ah, sí? Coneixes tots els districtes, ara, ja? Sí, perquè pensava, com pot ser que visqui en un lloc i no sàpiga res d'aquest lloc? I també em vaig ajuntar amb gent que eren de Barcelona mateix, que em deia, no, si només conec el meu barri, i dic, però bé, com pot ser això? Com pot ser? Perquè tu ets curiosa, tens curiositat, t'agrada conèixer, no? Sí. I hi ha gent que no, que no li cal. Sí, és cert, potser sí. I ja que tenia l'oportunitat, no, doncs ho vaig aprofitar i... I clar, llavors em vaig oblidar una mica d'estudiar i el primer curs va ser una mica complicat, però llavors ja li anava agafant el truc i ja, el segon millor, el tercer millor i quart, bueno, quart el vaig fer fora, però també molt millor. Sí, quart el vas fer fora, a veure, com va anar? Vas fer algun Erasmus? No ben bé, perquè els Erasmus són per Europa. Són per Europa, és veritat, sí. Llavors jo vaig anar a Brasil a fer-lo i clar, la beca Erasmus no. Ho contempla. Llavors vaig aconseguir una beca, sembla que es deien beca iberoamericana o una cosa així, del Banc Santander, i llavors no era gaire elevada, perquè a més hi vaig anar tot l'any, hi vaig anar 10 mesos, i em sembla que em donaven 3.000 euros o una cosa així. Vull dir que... Justet. Bueno, sí, però com que en aquell moment el real brasiler estava una mica baix, bueno, ara està pitjor, però en aquell moment ja estava baix, amb la pensió i amb el que meu pare em seguia ajudant, podies anar tirant. Podia anar fent, i a més, sí, tenia alguns estalvis, vaig fer-lo servir per viatjar per allà també, i conèixer una mica de tot. Ja que hi eres. Ja que hi era, exacte. Sí. I Brasil per què? Per què vas triar Brasil? Oh, perquè tenia diverses premisses. La primera és que fos molt lluny. Vols anar molt lluny? Sí, no per res, però perquè Europa semblava com molt semblant. Molt d'estar per casa. Sí, volia una mica de canvi cultural, no? Diguem. I perquè volia aprendre una llengua nova. Llavors, Brasil era una mica tot això. Sí. I vaig poder canviar molt de zona.
i vaig poder aprendre el portuguès, que això també està bé. Sí, tant i tant. I a nivell acadèmic, com va anar el curs a Brasil? Era bastant assequible. Sí? A més, m'havia compaginat ja diverses coses perquè tenia anglès i llavors vaig anar traient crèdits d'anglès i després també vaig fer les pràctiques allà, per tant ja no eren hores d'estudiar de classe d'allà, sinó que havia d'anar a treballar, diguéssim, en un institut d'allà. Per tant, també cada vegada eren menys hores i potser tenia tres assignatures un semestre i quatre l'altre, vull dir que era bastant tranquil i era assequible. Per tant, et permetia conèixer el país, conèixer ciutats, conèixer paisatges, suposo. Sí. I conèixer, suposo, el medi, el paisatge d'allà, no? I, sí. I les característiques... Però Brasil és molt gran, no? Brasil és enorme i molt canviant entre les diferents regions. Jo estava a São Paulo. Llavors, clar, també això, et planten enmig d'un lloc superdiferent que no coneixes i pensar, tinc molt de temps, sí. Què faig? I vas anar sola o vas anar amb altra gent que també feia el mateix que tu? No, jo, sola. Sola. De fet, crec que era la primera vegada que algú feia aquest intercanvi just amb aquesta universitat. Pionera. Sí, llavors era una mica prova, no? Jo vaig haver d'anar fent els papers que encara no s'havien fet mai, però bueno, això al final vam fer bé i cap problema. Però això, tenia temps i vaig parlar amb el professor d'allà i vaig dir, escolta, jo vinc d'un altre lloc i no conec res dels vostres boscos, no sé res del que teniu aquí. Què em pots oferir? Jo treballaré gratis, ensenya'm què tens. Llavors ell em va dir que a la universitat mateixa tenien un herbari, sí. I que hi treballaven els alumnes, i bueno, un herbari com de formació, diguem. Llavors jo anava allà i cuidava les mostres i les havíem de cocinar el paper, les havíem de classificar, ordenar, fer un banc de llavors, tot això. Vaig estar un temps fent això i després, quan ja era el segon semestre, que tenia l'opció de fer les pràctiques d'empresa, sí. Ell em va posar en contacte amb un senyor que treballava al Jardí Botànic i llavors jo vaig estar allà al Jardí Botànic ajudant a diferents persones que feien recerca i anàvem al camp a mostrejar o al laboratori a separar coses o... i feia això i ho vaig convertir en les pràctiques d'empresa i allà vaig decidir que això de l'ecologia a mi m'agradava, sí, molt. O sigui que ho vas veure clar, et va servir per veure-ho clar. Exacte, vaig provar i vaig dir això és xulo. Sí, sí. I bé, vas estar descobrint tot això, però de passada la cultura i la manera de viure del Brasil, i aquí som, què et va semblar? Quan ets jove i les coses et floreixen, és genial. A mi sí? Em va semblar un lloc molt estimulant, perquè a més tenen, culturalment són molt rics, i com que és un país tan gran, ja només el país en si té moltes diferències. Sí. I jo m'apuntava a totes, clar, i jo em vaig fer amiga de la gent d'allà, perquè com que no hi havia estrangers en aquella uni, tots et vies de relacionar amb els d'allà, esclar. Els meus companys de classe eren tots d'allà, i a més, com que era una universitat privada, sí. Hi havia gent de totes les escales socials, perquè bueno, hi havia gent que anava becada i tenia un nivell més baix, sí. A gent que li sortien els bitllets per les orelles. Una mica de tot, no? Sí, a nivell sí. De... És que, llavors, clar, jo no sabia gaire bé mai quin... Sí. Sí, cadascú, quina era la seva realitat, no? Perquè, per exemple, una noia em va convidar un cop a casa seva, que era la seva festa d'aniversari, i jo vaig pensar, doncs val, sí, som-hi, clar, òbviament. Cap allà. Jo vindré a casa teva. I vaig entrar allà, jo anava doncs, potser vestida com anava avui, sí. I vaig arribar allà i era una gent que tenia un helicòpter aparcat al pati de casa. Ah, sí. I que anaven tots vestits de gala, i jo pensava... Què hi faig jo aquí? També he posat, aquí tots, no, tranquil·la, i passaven amb els piscolabis i tal. Ah, sí? Pensava, mare de com Déu. De pel·lícula. Sí, sí. Però després hi havia companys que per arribar a la uni havien de fer 3 hores de transport sí, públic. Sí. Éreu tots allà, però veniu de realitats molt diferents, no? I això era molt interessant, perquè veies totes les realitats que sí, podia sí, haver. Sí, sí, sí. I gent que tenia una vessant activista més gran, o que... Perquè que hi hagi aquestes... desigualtats, també sacseja consciències i hi havia gent que potser la seva activitat primordial, a part d'estudiar, era aprofitar que eren gent formada per fer classes gratuïtes a gent que no tenia recursos sí. O gent que es movia molt en mogudes culturals i això a mi em permetia veure una mica de tot arreu, i sí, això sí, està molt bé. Esclar, segur que et va servir moltíssim. Sí, sí, sí.
Bé, vas tornar del Brasil, vas acabar la carrera. Sí, Sí? sí, Està acabada, eh? sí. Sí, ja està allà, aparcada. Molt Tinc bé. el títol i tot, o sigui, imagina't. Sí. I a partir d'aquí què fas? A partir d'aquí, doncs com t'he dit, estava allà al Jardí Botànic aquell i vaig dir, això de l'ecologia és xulo. Vaig a mirar on puc seguir aprenent ecologia i curiosament a la Universitat Autònoma feien un màster molt xulo d'ecologia terrestre. Llavors vaig tornar a fer aquest màster, vam conversar amb el meu pare a veure com aniria això econòmicament. Si es podia o com s'arreglava, Exacte, sospesar. i sí, per sort era un màster públic Sí. i el preu de la matrícula era exactament el mateix que el de la carrera que havia fet fins ara i doncs el meu pare va dir, va, doncs sí, però és l'última cosa que et pago, eh? O La sigui que, condició era aquesta. sí, ja, val, som-hi, doncs, D'acord. endavant. I vaig fer aquest màster, que era d'un any i mig, sembla, sí, 90 crèdits, crec que era un any i mig, i llavors, doncs, just quan vaig acabar-lo, potser una setmana abans, això no sé si es pot dir, però bueno, ja vaig entrar a fer la tesi. O sigui, vaig fer una Sí, setmana d'il·legal. sense haver acabat el màster, Vaig començar a fer la a fer la tesi. tesi. Sí. Sí. Això és tot, també té tots uns protocols força complicats, no? Això d'anar fent la tesi, preparar-te pel doctorat, és tots uns escalons que has d'anar passant, no? A veure, sí, hi ha diferents maneres de fer una tesi, eh? Hi ha la part més complicada que potser tu dius és la part d'aconseguir una beca. Perquè fer les coses les pots fer, però ara que et paguin per fer-les ja és una altra Esclar, història. així potser sí que la complicació és aquesta, Aquesta no? és la Sí, complicació sí, sí. real. Perquè una tesi la pot fer qualsevol persona Sí, que sí. tingui els requisits Ara, amb d'estudis. subvenció ja és una altra cosa, no? Exacte. Llavors aquí és on sí que hi ha les pressions de notes altes i de competència entre sol·licitants, que és el que fa que sigui més complicat. Esclar. Perquè clar, són 4 anys d'una tesi i quan ja tens una edat, perquè la comences, si vas rapidíssim i ho fas tot per ordre i sense perdre cap any entremig, comences als, deixa'm pensar, 23 em sembla. Això Llavors, anant molt bé. i això ha anat molt bé. Per tant, ja ets una persona adulta amb una independència i no cobrar quan tens 23 anys ja comença a pesar. Per tant, és una feina a temps complet que fa que encara dificulti més, no? Si no tens beca. Llavors, la solució que vam trobar nosaltres va ser, jo no vaig tenir beca, perquè No, no vas tenir. no, la meva nota de la carrera no és ni de bon tros de les bones. Jo vaig, sembla que tinc un 7,6 o una cosa així, Tampoc és que dolenta. no, però no és la nota que s'esperaria d'una persona que fa una tesi, val? Llavors, jo vaig veure que s'ofertava una tesi i vaig dir, jo m'apunto, vaig acabar el màster i el meu pare això que em va dir que no financiaria més. Sí. Llavors, jo necessitava treballar o necessitava Clar, alguna ingressos. cosa, sí. I vaig començar a moure'm i vaig tirar currículums a tot arreu que vaig trobar. Si potser acabava el màster al setembre, jo des de l'abril o una mica abans ja vaig començar A a moure't. disseminar llavors, Sí, a veure a quina veure què sortia, què germinava. recollies, no? Sí. I vaig enviar doncs, per fer interinatges en ajuntaments o en parcs, o després també vaig provar, just quan aquí a Tordera obrien el Mercadona, em Ah, sembla, sí. també vaig tirar allà. Una mica de per tot arreu. Sí, una mica a tot arreu, i també hi havia aquesta oferta per fer la tesi, Sí. i també ho vaig tirar, però bé, jo ja no me'n recordava que havia plantat aquesta llavor i va ser al cap d'uns mesos que me'n va trucar el que seria el meu cap i va dir, escolta, mira que sóc el Josep Peñuelas, i jo pensant, i qui és aquest senyor ara? Ara no sé No qui estic al és, cas ara. no recordo qui és, i del CREAF, que va estirar un currículum per una tesi, jo aquí vaig anar fent idees i dic, ah, sí, clar, mira, no, que he vist el teu currículum i que pensàvem que podries venir aquí per parlar amb tu, a veure si entraries a fer la tesi, tenim aquí uns quants candidats, però m'agradaria parlar amb tu. Llavors jo vaig anar a parlar amb en Josep
Sí. I vaig començar a explicar què havia fet, els meus estudis, Sí. i em va dir, veig que el primer any va anar una mica patxutxo, la uni, i jo, és correcte, em va dir Sí, això, sí. perquè li vaig explicar, doncs, perquè aquests Vivia a canvis, Barcelona. vaig fer uns canvis importants a la meva vida, i perquè, sí, i llavors, mica en mica, ja em vaig anar posant al dia, ja, veus que aquí les notes van anar millor, ho veus Sí, aquí, eh? tu ja ho I... sabies. Sí, i li vaig anar explicant, doncs mira, quasi, quasi com t'he anat explicant a tu. I em va dir, l'anglès, com el portes? I vaig dir, títols, títols, no en tinc, diguéssim, en tinc un, però és una mica xurrero. Em sembla que tinc el B2, alguna cosa. I em va dir, bueno, però ets capaç de parlar? I jo dic, pues, sí, em va dir, doncs acabem la part de l'entrevista en anglès. I vaig haver-la de fer en anglès, i Te'n va així, sortir. sí, em va enganxar una mica i tot. Però no, bé, bé, i llavors va dir, ah, doncs sí, et veig bé, i doncs acabaré de parlar amb l'altra gent i ja et direm alguna cosa. I em va dir alguna cosa, i llavors doncs Va ja ser que sí. va ser que sí, i a partir d'aquí, tota la Quatre resta. anys treballant, 4 anys preparant. Sí, Déu-n'hi-do, eh? És que ara hi penso i dic, uah, que Sí. ràpid que ha passat. Sí. Tan ràpid tampoc, 4 anys és molta feina, no? Potser per això, perquè és Ah, tanta feina que vas, no pares, no? esclar, I no te va n'adones. passant el temps i ni te n'adones, no? Sí. Aquí sí que havies aparcat la teva... No, l'activitat futbolística dius No, que no, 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 que em encara deies no. que no, que encara feies, si només el de platja, no? No, també l'altre, Tot també l'altre. l'altre. Allà, aquesta Ho fa seguir època... tot, ho fa seguir tot, eh? No, però al final ja em va costar, Sí. perquè els primers 2 anys són una mica més tranquils, de la tesi, però el tercer i el quart són més intensos, no només a nivell de feina, Sí. perquè és ja just quan comences a situar-te i ja comences a entendre què estàs fent. I és quan ja comences a tenir material per explicar, i aquí ja se't demana que vagis a més congressos Sí, o sí, que sí. cursos, facis cursos, Sí. o... I ho has anat fent, no? Ho Has he anat anat... fent, i clar, això Sí. implica potser estar de viatge durant un parell de setmanes, i després jo en el meu cas vaig anar a fer campanya de camp i vaig marxar 4 mesos. Sí. Tot això dificultava molt tenir Clar. un ritme físic Prou en forma, no? acceptable per competir a un nivell Els tan... nivells que tu estàs, I estaves... llavors aquí vaig dir, saps què, deixem-ho estar. Bé, doncs... I ara d'esport en fas, però? O no? Menys del que voldria, però sí, em va molt bé pel cap. Sí, sí, I, bueno, sí. i pel cos, òbviament, no? És clar, Però el moure't quan... físicament Clar. tonifica a tots nivells, no? Sí, però quan portes molta estona assegut davant l'ordinador, al final necessito Sí, una de mica moviment. d'aire fresc, moviment, i... I aire lliure, Sí, sí, també, sí, sí, sí. sí. Bé, i ara que ja ets doctora, t'esperaves el cum laude? No. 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 No sé si hi ha algú que s'esperi això, no? Vull dir... Bueno, potser hi ha gent que treballa molt fort per això, només Sí, per però només per aconseguir això, això. no? Jo sí que era conscient que el grup on estava era un bon grup, per la fama que té Que i portaven perquè... un bon ritme de feina, un Sí. bon nivell. Sí, és un grup molt productiu. Llavors, doncs, sí, potser sí que hi ha gent que podria esperar-s'ho, però... Sí. No... Bé, va venir una mica de sorpresa, no? Sí. Tot i portar un bon nivell, tot i saber que feia una bona feina, potser tampoc era ben bé el que t'esperaves. No, de fet, també, si t'he de ser sincera, no sé quins són els paràmetres concrets per aconseguir això. No, no ho he mirat mai, No has mirat, bueno, en què es basen, però sí. m'ho doneu, fantàstic. El tens, doncs, Sí. felicitats. Gràcies. Gràcies. Ara tens un altre projecte, per ara mateix, no? De seguir el postdoctorat, però en aquest cas, el MIT, que és un institut tecnològic de Massachusetts, no? Sí. No sé, que segur que ho dic Massachusetts. malament, però... Sí. I aquí què... Quina serà la teva tasca? Quins objectius tens? Aquí vaig en condició de postdoc, que és quan ja t'has doctorat, Sí? ja representa que ja t'has passat el sistema educatiu, ja no pots fer res més, Ja estàs? ja Ho has estàs, aconseguit? sí, felicitats. Sí. I ara què, no? Llavors ja hi ha les beques postdoc, que són quan ja tu ets un investigador format, que ja tens unes credencials per fer recerca autònoma. El pas final, diguéssim, seria aconseguir una feina estable, no? Amb la que tu ja tinguis finançament permanent per poder fer les teves recerques, però abans de que arribi aquest moment, la gent fa beques postdocs que són curtes, crec que van des dels 6 mesos fins als 3 anys, Sí. pot hi ha aquest rang de temps,
En el meu cas és de moment és d'un any i mig i bueno, potser depèn de com funcioni, és possible que s'allargui. La idea és fer una recerca d'un temps curt, autònoma, per acabar-te de bueno, d'acabar d'ensenyar què és el que tu pots fer, acabar-te de formar i aquí agafes experiència per quan ja es puguis muntar el teu equip autònom, no? És a dir, aquí ja veus com funciona el món de la recerca real, sí. Ja pots demanar finançaments autònoms i de més. Tot això va molt, és molt seriós, eh? Oi que sí? Ja, sí, sí. Sí, ja, sí, no cal que m'ho diguis ja. vaig veient venir i dic, ai. Sí, sí, sí. Però això, llavors el postdoc serveix per fer de pont, uh-huh. Per fer currículum entre que acabes la tesi fins que trobes una plaça d'investigador en algun sí, lloc. Sí, sí, amb tot un equip i tot un... ja molt consolidat, no? Exacte. Molt teu. Sí, correcte. Va, sí. Quina impressió. Molta. Tinc dies de tot, eh? Hi ha dies que penso, uah, soc genial. Però dies que penso, és que... És clar, és un mar de dubtes i, sí. I ara fer aquest canvi, no? De cap allà i... d'estar davant de tot això i de pensar, ha de fer impressió. I que penses, quin dia s'adonaran que tot és mentida, no? També hi ha en aquests dies. Pues, sí. Bueno, sí. Sí, no, tot és mentida, no. És ben veritat. Doncs, Helena, moltes gràcies per haver estat aquí, per explicar-nos tot això i també pot ser un referent i pot ser una ajuda per tots aquests nois i nois que ara estan fent batxillerat, que venen aquí a la ràdio a explicar els seus TDRs, i que bé, que hi ha moltes possibilitats, que tot i que hi hagi dubtes, que hi hagi moments que costi molt triar, que costi molt decidir, que et sembla que ets al mig d'un batibull, les coses surten. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, merci per convidar-me a venir aquí. Gràcies. I tampoc us preneu res del que dic com a ciència certa, eh? Vull dir, és la meva experiència personal. És la teva personal, experiència, però... I això no té per què ser el que s'ha de fer, ni però molt menys. És una bona experiència i que també ara tindrà aquesta continuïtat i que mirarem estar en contacte amb tu i saber que tot va bé. Sí, moltes gràcies, Helena. A tu.